ell. Jo, home, estimada... Guapet, ets com Alfredo Landa, un còmico amb un gran premi. Per favor, i a més, escolta una cosa, estic molt content perquè mos trobam un altre pic a IB3. A IB3, que el vàrem inaugurar tu i jo. Ara després ho veurem, en això. Després ho veurem, però vamos, jo estic excitat. És que això s'aguanta dret per mort de nosaltres. Voy a tope. Pim, pam, llum, barrera. Pim, pam, llum. Mira, això és una monada. Jo tenia mofletes i tot. Mira això, no m'havia descambuixat un poc. No sé què havia passat. I a més duies un vestit espectacular. D'en Tolo Crespí, sí, i espentinat d'en Carlos Martín. I además, cuéntalo todo. Què mos va passar? No me'n record, ara. Pues que se'n va anar llum. Ai, és vera! Justament, se'n va anar llum, estando tu. Varen passar diverses coses. Tiene mérito. No va ser aquest dia que na Marta Sánchez amenaçaven no cantar si no li arribava el seu vestit que li havien perdut la maleta? No me'n recordo, d'això no me'n recordo. Veus, tu te'n recordes d'aquestes coses i els altres? Però, escolta, tu i jo estàvem darrere l'escenari i en un moment determinat els ballarins estaven fent el ball i de ser, pum! I se va aturar la música i mos varen dir a l'escenario! I tu i jo varen sortir a lo loco i a partir d'aquí varen començar a improvisar. Te'n recordes? I d'aquí t'han donat un premi, Ramon Llull, això no vols. Ole tu, Ole tu, anem a seure. Anem a seure perquè un premi tan important. Jo sí que me sent molt balear, Tu te sents molt balear? Pues me sent molt balear perquè jo vaig a totes les illes a actuar. Ai, mira, estàs aquí, mira'l, estàs aquí. Porta allà, que així no ho taparem. Ai, mira, ho veig també. Porta aquí de vora jo. Home, nada, que quasi te menges la recada de la presidenta. No, és un efecte óptico. T'imagines la presidenta dient que nadie salga, Íñigo, mi pendiente. Nos abrazamos. Molt bé. Eren molt guapes les recades, Ja l'haguessis pogut dur, la medalla aquesta, escolta. Pues mira, si és que no me l'havies dit que tu penses que vaig tot el dia amb la medalla. Pues sí, l'hauries de dur. Jo la duria tot el dia. La tenc que... No, la duc aquí. Si l'any que ve me la donàsseu, jo la duria tot el dia aquí tatuada. Tot el dia. No, bueno, escolta, jo és que tatuatge no en tenc cap. No, jo tampoc, no fa falta. No t'agraden els tatuatges? No, però jo tenc moltes gràcies, Jo tenc la pell molt delicada i el que mos fa falta ara és que mos vinguin aquí a punxar i... Jo el que trobo que els tatuatges tenen com a mal envair, de vegades, saps? Hombre, claro, t'imagina't, n'hi ha qualcun que s'ha fet un tatuatge, un ratoncito, i de repent se li va la panxa de i té una rata asquerosa. Exacte. O sigui, això és la diferència, és el que té. Bueno, estimada. Però, escolta, jo vull saber això del casta, com així te va venir? No, casta, molt bé que nosaltres vàrem començar fent unes... Bueno, l'any 92... Fa no res. Estàvem explotant un hotel, així, a la nostra manera, i, bueno, l'he contat diverses vegades. Bueno, vaig aconseguir a través d'un amic meu que m'omplissin l'hotel d'austriacs a través de la companyia de turisme de Niki Lauda, i aquest tio era el que havia estat el CEO de la companyia. Va tenir una crisi, se va deprimir allà a Àustria, va venir a Mallorca. De moment no vaig per un velo de casta. Va venir a Mallorca per llevar-se les penes, va muntar un restaurant i nosaltres teníem l'hotel i jo li vaig dir, Gunther, ¿no me llenarías el hotel de austriacos? I va dir, sí, era un hotel a Ciudad Jardín, que se deia Safari. Se va omplir d'austriacs i van dir, tenéis que hacer algo d'animació. Algo de show. Però nosaltres no, què fèiem? Vàrem mirar de contractar algú, però no teníem dobbers suficient. Ens demanaven 70.000 pessetes, que no les teníem, i varen dir, pues imaginación al poder. Anem a fer una actuació, anem a dir els austriacos que saben... Ens hi dones dues cerveses calentes d'aquestes i ja està. No va arribar ningú, perquè se va omplir de gent de Palma, no sé el que va ser aquell dia. I jo vaig fer, pues... Bueno, me varen dir, vinga, tu actuàs, jo actuo. Però abans d'això tu no havies fet res. Res? Jo era funcionari d'Hisenda. Vale, espera, que m'estàs oferint molt de temes i això... Ja sé de què vas a xerrar. Jo, en ausència mia, perquè jo no hi era, era la cuinera, la camarera i jo, de l'hotel. La cuinera se va posar la pecahora, la camarera la nervio i jo me varen posar el Castañuelas. El Castañuelas. I jo, per fer d'artista flamenco i tal, soy minero i coses d'aquestes. Totes aquestes coses. I després, quan ja se va obrir la gamba, l'any 93, i vàrem continuar fent coses, dic, jo no me puedo llamar el Castañuelas. I, a ver, jo no... Una carrera artística ja el Castañuelas, i me vaig posar el Casta. Però has pegat un bon molt gros. Des que tu eres funcionari d'Hisenda... Bueno, vaig coincidir 3 anys fent les dues coses,
I com ho feies, en això? Perquè de dia eres com na Carmen Machi a Celeste, no sé si l'has vist en aquesta sèrie. Me trae ciertos recuerdos. De dia eres com un ranci d'aquest de... Ara investigaré què és... Ranci no era. Jo vaig ser molt feliç. Jo vaig fer feina a Hisenda durant uns 13 anys. 13 anys? 13 anys, sí. Deies treure material per feixista, perquè Hombre, a veure, però jo tenia un ambient fenomenal. Després, per lo vist, la cosa ha canviat molt. Però en aquell moment jo vaig ser molt feliç a Hisenda, amb uns companys fantàstics i haciendo daño, això sí, perquè fèiem embargos. Fèiem embargos, Bueno, però per qualque cosa seria, això passa. Què voy a fer? No, la llei està per això. No mos fiquem amb això perquè és impopular. Si paga un, pagant tots, això va ser. Però després te dic una cosa, tot el mal que vaig fer, porque hemos hecho mucho daño en esta vida. Tot el mal que vaig fer en el seu moment, després s'ha compensat fent riure a la gent, que és una feina guapa, i tu ho saps. I tu pagues els teus imposts i jo pago els meus, i reim... No hablemos de esto. Per això te dic. No hablemos de esto, que padezco del corazón. Però dormim més tranquil, a veure què padeces del corazón. Però el vot d'Hisenda a Sumó, com va ser, això? O sigui, lo de Cala Gamba? Lo de Cala Gamba se va obrir. Nosaltres vàrem començar fent allò. Després hi va un senyor que era veïnat d'allà, que venia normalment per l'hotel, perquè a l'hotel nosaltres teníem un billar, un futbolín i un karaoke. Ja està. I allà venia gent. Allà era com una sèrie. Després pensant que jo era com una sèrie hagués estat preciós fer una sèrie de Montelló. I aquell senyor, Jordi Sabater, venia i era veïnat de Cala Gamba. I un dia mos va dir, mira, per estas tonterías que hacéis. Va cantar així. Diu, per estas tonterías que hacéis. Dic, tenc un local preciós, diu, que és l'actual Cala Gamba, diu que fins ara ha estat Salón del Reino de los Testigos de Jehová. Toma, li vareu canviar la saura totalment. No, mos varen deixar saura neta. I diu, duim 32 anys en Cala Gamba. Això, de safari, fa 33 anys. I va dir, ara s'ha quedat buit, i si voleu, podeu començar a fer allà. I el vàrem obrir l'any 90. I vareu dir allà anar. L'any 93. I tu fent riure, o sigui, la gent s'ha compixat de riure, però també crec que qualcú ha romput aigües a qualque espectacle teu. Vàries vegades. Vàries vegades? O sigui, la primera te vas assustar, l'altra va dir, no passa res, serà nina. Jo la primera vegada pensava que me traien una que estava gata. Dic, aquesta, l'ajudaven a sortir, i dic, aquesta va bona. Jo no li veia la panxa, i és que s'havien posat a parir, pràcticament, i va ser 3. I d'una tens la foto de la nina, en el camerino. I li varen posar Agostina, com a mínim. No, li varen. Escolta. Hombre, les putades ja li vendran totes soles. Tu, ara que se xerra tant, bueno, ja fa molt d'any que se xerra del límite de l'humor, que això mos ho demanen sempre. El límite de l'humor és un tema pesadíssim. Jo te diré... No t'estic demanant això, no t'estic demanant. Jo m'ho demanen tota l'estona. Hombre, por favor, llega un momento que dice... De que no te fa ganes, No, és que és avorrit, això. Nos podemos reír de todo. Sí, està ben fet, sí. Ja està, sí, en los 80 nos reíamos más. De que no te fa ganes fer humor, per exemple, que dius... D'algo que la gent se pugui sentir ofesa, no? És que en realitat no fa falta. Hi ha gent que fa humor amb molt mala llet. I jo faig un humor el més blanc possible, és un humor de lo quotidià, un humor de la gent. Podria ser d'una altra manera, Igual que me surt un humor molt d'aquí. Exactament. Molt d'aquí, les coses d'aquí. Sí, perquè és lo que vemos cada dia, com en el silencio de los corderos. És lo que ves cada dia, és lo que t'inspira. No ho hagués pensat mai, això. És que la vi l'altre dia. És que ara m'ha vengut. Lo que ves cada dia. Escolta, Aníbal Lecter, després, jo tenc el meu cap, jo estic... Això és un personatge boníssim, no? El gran personatge del siglo XX. Des de nou és Dràcula, però des XX. Jo li vaig fer un Aníbal Lecter a qui va ser... Aquesta que va ser Valdesa de Palma, per favor. Na Catalina Siré. No, l'altra, que era del PSOE. Aina Calvo. Aina Calvo, això. Aina Calvo. Gràcies. I l'auditor, però és que m'ha sap greu, però ara he tingut... Perdó, Aina Calvo, no me'n recordàvem de cop i volta. Perdó. Te veo tan cerca. I resulta... Veo tantos globos que no sé. I li vaig dir, usted lleva colonia Farala. Y es divina. Farala. Y se ha puesto crema del Mercadona.
Crema corporal del Mercadona. Pero hoy